moment, disculpeu un momentet. Ara farem la final. Per temes de protocol, tenim televisió aquí que ens filmarà i tal, farem el que està establert. Cada jugador ha demanat les tres persones que volen que siguin aquí baix, l'entrenador, dos familiars i llavors el jutge àrbitre que estaran aquí. La resta, així, la veu petita, podeu anar dalt. No feu gaire soroll. Ok? Merci. No, però anem a Salou i ja està.